holàndic serà si farà la conferència del rei misteri. Es diu Òscar Gutiérrez Rubio, nascut a l'11 de desembre de 1974, més conegut al ring com Rey Misterio. És un lluitador professional estadounidense que fa un pes de 77 quilos i una alçada de 1.068 metres. És un lluitador professional estadounidense. Viu a San Diego, Califòrnia, i treballa per la marca RAW, The World Wrestling Entertainment. Nascut a Tijuana, Mèxico, el seu debut va començar el 30 d'abril de 1989. Als 14 anys comença amb el sobrenom de Lluís. Als 8 anys es traslada als Estats Units i comença amb el sobrenom de Rey Misterio. El 2002 comença la seva carrera a la WWE a la marca de SmackDown. L'any 2003 va fer parella amb ell per guanyar el campionat de títol per parella. Però després d'haver perdre diversos títols van deixar de fer parella. El Rey Misterio és un dels campions més joves de la WWE de pes creuer. El 2005 va fer parella amb el campió de pesos pesants Batista i va guanyar el campionat WWE per parella. El 2006 va participar al Royal Rumble i va guanyar a Randy Orton i va guanyar el dret de lluitar per